Antonio Marest s'estrena a València. Una de les façanes del Museu Faller pren color i dona ales a l'art urbà a Europa. Esta és la primera parada del projecte europeu en què està immers i que el portarà a pintar 5 murals més a Grècia o Bèlgica. Tengo una responsabilidad de representar al Parlamento Europeo en Europa. Y sobre todo con esto, que ahora es como se valora, pero hace 2 días no. Entonces, claro, es como decir, ya no solo a mí, sino a todos los artistas que nos dedicamos a esto, que se nos reconozca como un trabajo, lo primero, y luego por lo que somos artistas. Això és un projecte europeu. Esta és la primera parada en València, però el projecte continuarà fins a la finalització de la Conferència sobre el Futur d'Europa. I els altres temes seran migració, medi ambient, digitalització. Este que hi ha a València parla de la democràcia. 200 metres quadrats amb la paleta dels 8 colors referents de Marest que destilen Mediterrani. Lo que tenemos que hacer tiene que ser representativo, que es el Parlamento, que es el arte urbano, que es Valencia, que somos los españoles y que es el Mediterráneo. Entonces, claro, era esa piña de hacer esa fiesta para que al final la gente cuando vea diga, es verdad, porque las señoras mayores que pasan por aquí dicen, joder, que luces más mediterránea. O sea, eso a mí me llena. Almenys 7 anys podran contemplar este mural que vol conscienciar els ciutadans a participar activament en la construcció d'Europa.